Ha sido muy útil este simulacro que hemos hecho estos dos últimos días en un doble sentido, ¿no? Nosotros nos ha servido en un primer nivel tanto para ver si el reto que habíamos inicialmente definido estaba bien enfocado y era adecuado en la hora de responder a todo lo que necesitábamos responder. En un segundo nivel también poder probar, ¿no? Comprobar, mejor dicho, ¿no? Qué cosas han funcionado bien en este proceso y qué cosas no han funcionado tanto para poder, digamos, replicarlas o evitarlas en el día del campo de innovación en junio. Fa uns quants mesos que estem parlant del camp, hi ha moltes experiències dinàmiques, però el fet de provar-les i provar-les amb un sentit crític et fa pensar ja en com pots millorar-lo, no? Amb la perspectiva de com pots plantejar el repte, quines informacions han de tenir els participants del juny, i la perspectiva molt clara de juny, no? Pensant també que són persones que no estaran tan acostumades a temes de dinàmiques participatives, no? Doncs, que és tot el que fa falta perquè funcioni bé, i crec que ha estat una prova imprescindible. I la reflexió d'avui també molt, molt interessant, no? Per concretar què és el que hem de canviar, com i de quina manera. Com a metodologia és interessant per l'intercanvi d'idees, per la creativitat, per el contrast amb altres equips que estan tractant altres reptes, perquè això doncs, fa un procés creatiu interessant. La part que estem fent ara, que és de com a prova pilot per els camps d'innovació que farem al juny, doncs ens està servint de molt doncs, per definir molt millor el repte, definir molt millor el paper del facilitador i el dinamitzador dintre dels grups, i per entendre també què és el que podem esperar dintre d'aquests camps d'innovació. No? De fet, m'està resultant útil en el sentit de que és una forma diferent d'enfocar i planificar les polítiques públiques. Aquí hi ha com una concepció multidisciplinar, oberta, i amb una confecció que no és l'habitual, de mirar-se normativa, veure indicadors... És una fórmula bastant interessant per buscar idees noves, diguem-ne. Entendemos que hay una iniciativa que es la de Cat Labs, que es un poco el marco general que estamos trabajando, ¿no? Que es toda la red esta de innovación, ¿no? A nivel de Cataluña. Entonces, en esta red, las universidades y especialmente las universidades públicas tienen un papel clave, donde también se encuentran en un momento donde ellas mismas se tienen que ver la manera como de encajar dentro de este esquema propuesto. Y la manera de encajar también involucrando la cuádruple hélix, ¿no? Que es también el objetivo, digamos, de nuestro reto. Si m'haguessis preguntat ahir, t'hagués dit que era buscar mecanismes que articulin la relació entre Ajuntament i Universitat, entre Tecnocampus, per cobrir o per reconèixer les necessitats dels ciutadans. Si m'ho preguntes avui, després del camp d'ahir, crec que el que hem de poder definir és un ecosistema d'innovació en el territori. Doncs el repte que nosaltres portem aquí al camp d'innovació és al voltant del tema del malbaratament alimentari. I el que volem és, doncs ja que el camp s'enfoca en buscar innovacions socials, no? Com el ciutadà pot, com es pot ampliar aquesta, passar de la 3 hèlix a la 4 hèlix, no? Involucrant el ciutadà, doncs com podem fer que el ciutadà sigui un actor, sigui un motor de canvi actiu en tota la cadena alimentària per influir, per fer una inflexió en aquest malbaratament alimentari tan escandalós que tenim en aquest món, que hi ha en aquest moment. El repte que tenim la missió de cobrir és, diguem que motivar, activar, fer participar a col·lectius que tenen problemes actualment per la seva situació laboral, que tenen problemes, diguem que d'exclusió en aquest sentit i per aquest motiu, doncs intentar activar-los i motivar-los i fer-los participar de polítiques d'ocupació. Que moltes vegades aquestes persones doncs, han arribat a la conclusió que ja no volen participar del mercat actiu i el repte és buscar iniciatives que els facin recuperar una mica les ganes o la necessitat de tornar al mercat de treball, la possibilitat, de fet.